L'acte de presentació es feia dissabte al matí al costat del monument a Joaquim Ruyra. La candidatura d'Unitat Popular de Blanes aplega gent que prové de camps tan diferents com ara entitats, ONGs, associacions de veïns, de la militància de diferents partits o col·lectius i de l'esquerra independentista. En definitiva, gent amb inquietuds i que s'autodefineix com un conglomerat de persones unides per un projecte comú per Blanes i pels països catalans. El portaveu de la CUP de Blanes ho defineix així. Que és un projecte d'àmbit municipal de l'esquerra independentista. Són projectes que des de la base, des dels carrers, des dels pobles i les ciutats intenten construir una unitat que com a eina de transformació social i nacional. És una mica el que s'ha dit, seria com l'eina de transformar la societat i començar a reconstruir els països catalans. La CUP no té una executiva, sinó que funciona de manera assembleària i en aquest sentit el nucli fundador el formen actualment una desena de persones, amb l'aspiració que ara que s'han donat a conèixer augmenti el seu nombre. Respecte al projecte que els mena, tenen clar que volen un Blanes integrador i socialment igualitari, que creixi amb sostenibilitat tant econòmica i social com territorial. La gènesi d'aquesta nova formació es remunta a temps enrere, tot i que va ser ara fa un any, arran del resultat de les eleccions municipals, quan van començar a treballar de manera més ferma. Feia molt de temps que l'inquietud hi era i ara, de fet, ja feia un any que estàvem treballant, que anàvem fent assemblees regularment durant un any, anàvem cohesionant el grup, anàvem presentant propostes i vam decidir que era el moment que tothom conegués que aquest projecte existeix i que a partir d'ara començarem a treballar temes més concrets que afectin a la vida dels ciutadans de Blanes. I ja anirem comunicant quines resolucions prenem i quines propostes i alternatives estem construint. Tot i que un dels trets que els defineix és l'independentisme, rebutgen que se'ls pugui considerar com un grup de descontents amb Esquerra Republicana de Catalunya. Doncs, una mica el que hem dit abans, que la CUP creiem que és un projecte amb identitat pròpia. Hi ha punts de contacte amb Esquerra, potser pel fet de que ara per ara són els únics partits obertament independentistes que tenen representació institucional i això pot crear una mica de confusió. Però creiem que els projectes són molt diferents, es treballen línies diferents cadascú en el seu àmbit, per tant, en principi no hi hauria d'haver-hi cap confusió. La CUP de Blanes també ha posat en marxa el seu web a l'adreça blanes.cup.cat, que permet la possibilitat d'opinar i debatre, facilitant que tothom qui vulgui s'hi posi en contacte. I també han iniciat la publicació periòdica d'un butlletí propi que du per nom El Borinot.